Molta. Ara, el que sí que no és temps és del pal i la pastanaga. És a dir, el pal i la pastanaga s'ha acabat. La pastanaga fem veure que, home, ja ens agradaria fer una reforma constitucional, però no podem, perquè encara no som prous, però espera't, espera't, que ja en venen uns, per allà a la perifèria, que em sembla que si ens ajuntem, potser d'aquí un temps podríem fer una reforma constitucional que permetés no sé què. Perdoni, això s'ha acabat. I no ho ha decidit aquest Parlament. Sap qui ho ha decidit? El poble de Catalunya. Gràcies.